Hola, soc Lara Vilanova, soc directora de fotografia i colorista. Beso, ¿Qué ves una cofreña y de qué colores? verde. Les decisions que pren una directora de fotografia principalment són el disseny de llums lumínic, és a dir, quina intensitat li donarem a la imatge, d'alguna manera, i el posicionament de la càmera, és a dir, una part té a veure amb la il·luminació i l'altra part amb la il·luminació o la falta de llum també és molt important, i l'altra part vindria vinculada amb la càmera, com expressem a través de la càmera, no? Llavors, el que bàsicament nosaltres ens fixaríem és a nivell de llums, si ens interessa ser una pel·lícula més en penombra o més llumínica, i a través d'això quin volum li volem donar, i a través de la càmera significaria més el format, és a dir, com volem enquadrar, si és un 4:3, és un format quadrat, és a dir, que deixem els personatges més empresonats, o els hi donem una visió més panoràmica, que això el que fa és abraçar els personatges, que es vegi més l'entorn. És molt més difícil fer un pla curt. I l'alçada que implica l'empoderament del personatge o no. El cinema és un treball en equip. Per tant, el que això ens permet és que la relació entre els diferents departaments és directa. La directora sol interpretar, és la primera que interpreta el guió, si no és que l'ha fet, i ens transmet la idea principal, però després tots els altres departaments aporten. Moitos marcharon. Per tant, el bo és que des del Departament de Direcció de Fotografia, en aquest cas, jo com a camerògrafa, el que faig és aportar també a direcció d'art, a vestuari, segons els colors i segons aquesta idea que ens ha transmès la directora, no? Però sempre el treball en equip és l'essencial per poder fer una obra cinematogràfica.